Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui, com podeu veure, m'he dedicat a omplir el voltant del llac amb tot de canya de sucre perquè quan creixin tots, i no necessiti més, clar, queda magnífic, crec jo. Enclusa. Tenim una enclusa. De moment la posaré aquí, però la vull posar al búnquer, que estarà amagat aquí sota, d'acord? Llavors, noms que posarem. Peter, d'acord? Peter i Fistro. Peter. Fistro. 1, 2, 3. Fistro. Ole! Molt bé. Ara que tenim els gossos, el Fistro, el Peter, anomenats i preparats per no desaparèixer enmig del mapa, perquè sí, farem un boquete de tamanys insospitats aquí sota. Ara em posaré aquí sota i començaré a cavar com si no hi hagués un demà i posarem una càmera ràpida que quedarà magnífica. Una cosa important que us he de dir és que pot ser que a vegades no tingueu contingut perquè estic estudiant i no vull treure males notes per culpa de YouTube, per tant pot ser que alguna setmana trobeu a faltar capítol de Monònix, d'acord? I si no sabeu què mirar, us deixo per aquí al canal, a la descripció us deixaré el canal de Flowtipus, que és un gran youtuber i amic meu. Digueu-me una cosa, al voltant de què el faig? Aquí m'hi cap, no?, el portal del Nether, vull dir, per aquí suposo que les pocions. Crec que faré tot el terra de pedra, vaig a fondre-la. Traurem tot el que no sigui aquesta pedra i posarem pedra decent. Let's do it. Molt bé, ara que he fet el terra, anem a fer la paret. Nice! Què us pareix? Què us sembla? S'ha d'il·luminar, això no té gaire llum. A veure, us presento el meu búnquer i us anuncio que de la setmana... no sé si la setmana que ve... Del pròxim capítol no passa. Anem al Nether! Què us sembla? Sí o què? Si voleu que anem al Nether, necessito 7 likes. Si no, no anem al Nether. D'acord? Us confio vosaltres el futur del pròxim capítol. Si no, no sé, esquilarem ovelletes, a mi que m'expliques, d'acord? Hem d'arribar als 7 likes. Normalment són 6, doncs avui són 7. Recordeu, doncs, de donar-li like si voleu que el pròxim dia anem a l'infern. Però amb viatge de tornada, No és un tiquet de, he mort, anem a l'infern. No. És un tiquet de, anem a l'infern, ens patem els monstres a l'infern, perquè de desagraïts l'infern és ple, i tornem victoriosos, que ho dubto molt, de victoriosos, però a casa, sants i estalvis. No crec jo que tornem sants i estalvis del Nether, però en les vostres mans està, si en aquest capítol arribem a 7 likes, que anem al Nether el pròxim dia.